Primer que res, presentar-me, soc Juan, permanent d'ESTPB, i us dono la benvinguda a la vostra casa, a ESTPB, i desitjar-vos que estigueu passant un bon període vacacional. Val? Avui estem aquí per a parlar del procediment de concurs de trasllats. Ara mateix ens trobem en el moment de les peticions telemàtiques i anem a fer una explicació de com funciona l'aplicatiu. Val? Primer que res, contextualitzar que ens trobem en un concurs autonòmic, aleshores això vol dir que no tenim gent de fora del País Valencià, fora del territori que puga vindre. I què tenim fins ara? Doncs de moment tenim un llistat provisional de vacants, al qual ja hem pogut fer al·legacions, i un llistat definitiu de participants i de puntuacions, al qual ara mateix no se pot fer cap tipus de reclamació, haurem d'esperar a que aparega el llistat provisional d'adjudicació del concurs. Val? I ara mateix ens trobem en el moment de fer les peticions telemàtiques. Tenim fins a les 10 del matí del dia 8 de gener. Per tant, estem a temps i no hi ha pressa en fer-ho. Per algun motiu ja n'hem fet alguna i després d'aquesta xerrada veiem que volen canviar alguna cosa, sense cap problema se pot canviar i la que té validesa és l'última que hem fet. Val? Com ha comentat el meu company Pau, heu de tindre en compte que aquesta assemblea està gravada i, per tant, si teniu la càmera connectada o alguna cosa, tingueu-lo en compte si no hi voleu aparèixer. Ara mateix li passaré el testig al meu company Simó, que us farà una explicació de tot el procediment i quan finalitze obrirem un torn de paraula per a que pugueu fer les consultes que tingueu pendents i vulgueu fer-nos arribar. Val? I amb això us deixo amb el meu company Simó. Sabeu que tenim el termini per a fer les peticions telemàtiques finalitza el 8 de gener a les 10 hores. Val? 8 de gener del 26 a les 10 hores. Val? El professorat participant voluntari que no accedeix al programa informàtic perd el dret a continuar el procediment. Compten això. El professorat participant d'obligatori, en cas de no accedir i demanar centre, segueix participant al concurs de trasllats, però sense possibilitat d'elecció de destinació. Seria una adjudicació forçosa. És vàlida la darrera instància de petició telemàtica registrada. L'última petició que fem serà la vàlida. Val? Si teniu telèfons de consulta de conselleria, per si voleu fer alguna consulta de conselleria, i també el correu electrònic. I els enllaços per a fer la petició telemàtica. Val? A la web de conselleria i directament a l'oficina virtual del vostre servidor. Val. Quan accedim, si no tenim usuari i contrasenya o l'hem perdut, ens apareixerà aquesta pantalla podem loguejar-nos de nou i crear un usuari i una contrasenya nou. Quan entrarem per primera vegada, ens explicarà els passos que hem de seguir. Primer, emplenar la sol·licitud, confirmar i presentar la sol·licitud, molt important, i l'obtenció del justificant, que cal guardar per a futures reclamacions. M'escolteu bé? Primer pas, emplenar la sol·licitud. Cal comprovar que les vostres dades siguin correctes i que tingueu totes les vostres especialitats. Creareu un llistat amb les vostres preferències, bé per mitjà del selector de centres o bé escrivint el codi. I sabeu que el vostre llistat pot tindre fins a un màxim de 300 opcions. És convenient guardar la sol·licitud cada pocs minuts per no perdre informació per problemes tècnics. Molt important això, clicar de vez en quan en la icona de guardar per no perdre la informació. Seguim. Seguim en emplenar la sol·licitud. Hi ha una sèrie d'icones per a realitzar el llistat de peticions, de preferències, centres i localitats. Ajuda a guardar, seleccionar centres, afegir fila, afegir darrere, afegir davant, pujar, baixar, duplicar centre i esborrar. Les més importants són les de guardar i seleccionar centres. Després veurem com funciona, però és molt senzill. Icona seleccionar centres. En l'obrir d'aquesta opció trobem les 3 províncies amb les seues respectives localitats i els centres corresponents. Al costat de cada centre tenim l'opció observacions, on podreu anar a la fitxa de guia de centres de la Conselleria d'Educació. Al costat de cada localitat i o centre hi ha l'opció seleccionar. Si cliqueu, s'afegirà la nostra selecció a la columna de la dreta. Quan heu seleccionat el que voleu, màxim 30 per volta, cliqueu a afegir al llistat. Al clicar a afegir al llistat, s'afegiran les opcions al llistat.
També podeu utilitzar l'opció de cercador de centres per facilitar la vostra recerca de les preferències. Els accents no funcionen bé. Val? Si proveu en algun centre que el accent igual no vos localitza i heu d'anar de forma manual, entrar per província, localitat. Val? Després de clicar en afegir llistat, les opcions que heu seleccionat passaran al llistat de preferències. Val? Així veu com les opcions han passat al llistat i ara podrem ordenar-les. Vale? Figura l'ordre d'opció del codi de centre i localitat, el nom del centre i el codi d'especialitat. També continua visible la columna d'icones per a fer-les servir en la manipulació de les preferències del llistat alterant el seu ordre, eliminant, intercalant o duplicant per introduir una especialitat diferent. Val? Així podreu alterar l'ordre, duplicar, val? O inclús afegir més centres si ho estimeu, o eliminar si alguna opció finalment no us interessa. Val. A banda de fer servir el menú d'icones, podeu utilitzar el cursor i el ratolí per alterar la llista que hem confeccionat. Amb el cursor podeu seleccionar, desplaçar amb l'ajuda del ratolí i esborrar amb la tecla corresponent. Després de cada operació, cal fixar-se bé en el resultat que anem obtenint amb el vostre treball d'acumulació d'opcions. La petició en la qual es treballa s'activa en color groc. És fonamental disposar d'un llistat d'opcions elaborat prèviament amb la informació del torn. Bé, si optem a una mateixa localitat o centre, per més d'una especialitat o seleccionant tipus, no itinerant o bilingüe, infantil, sols infantil, com tenor, cal duplicar tantes voltes com opcions diferents vulguem marcar. Val? Si volem, per exemple, el mateix centre, opció itinerant o no itinerant, duplicaríem el centre. La primera opció seria la que tinguem preferència, per exemple, itinerant, i la segona opció, la que no tinguem tanta preferència, no itinerant o al revés. Val? Això tingueu-ho en compte. Val? Tipus no itinerant o bilingüe, val? El que hem comentat. Seria el mateix cas en l'opció de bilingüe, sols per a classes d'infantil. Val? A mesura que anem progressant en la confecció del llistat de preferències, per tal d'evitar perdre d'informació, és interessant anar clicant en la icona de guardar. Repetim de nou que cal anar guardant el treball que anem fent per a evitar perdre'l. Val? Important. Una volta completades totes les opcions i les nostres peticions, farem clic en guardar i continuar. Val? Si hem comès alguna errada, tria de localitat, centre, no hi ha especialitat marcada, duplicació exacta de localitat, centre, etc., el programa ens avisarà abans de continuar per tal que subsanem l'errada. Després cal tornar a clicar en guardar i continuar. Val? El programa ens mostrarà un missatge com que hem comès una errada i no ens deixarà continuar. Val? Després de subsanar-la, podrem guardar i continuar en el procediment. Val? Confirmar i presentar la sol·licitud. Després de completar la sol·licitud, heu de presentar-la per fer-la efectiva, però recomanem que la comproveu abans. Val? Per revisar-la es pot descarregar un esborrany PDF. Val? Podeu descarregar l'esborrany en PDF, revisar-lo i ja si el considereu correcte, doncs presentar. Important, clicar en la icona de presentar. Val? Heu de revisar aquest esborrany amb molta atenció per si cal corregir possibles dades, omissions o alterar el seu ordre. Un exemple del que seria l'esborrany. Us apareixerà la marca d'aigua de l'esborrany. Si voleu canviar coses al vostre esborrany, clicareu en modificar sol·licitud i tornareu a la pàgina de llistat de preferències. Si estem d'acord, farem clic en presentar per confirmar les peticions i acabar el procés correctament. Una volta confirmada la vostra sol·licitud, ja no es podrà modificar, comptem amb això, però sí que podem fer-ne una altra de nova o anul·lar la que tenim presentada. Podrem fer-ne sempre una i recordeu que l'última presentada és la que es considera com a vàlida. Obtenció del justificant. Una volta presentada correctament, cal descarregar-se una còpia en PDF i guardar-la a l'ordinador o imprimir-la. Ens serà molt útil per a possibles reclamacions. Important guardar la còpia per a possibles reclamacions futures. Obtenció del justificant. Així teniu exemples del justificant. Veieu que ja no apareix la marca d'aigua de l'esborrany. En acabar el procés, heu d'eixir fent clic en desconnectar l'aplicació. Molt important, per a evitar problemes. Desconnectar l'aplicació, no tancar directament la pàgina. Reanudar el treball d'una sol·licitud. Si necessitem un descans després d'haver treballat en una instància, heu de guardar i tancar l'aplicació fent clic en desconnectar l'aplicació. Quan tornem a accedir al programa, s'obrirà una pantalla amb informació de les sol·licituds presentades, anul·lades o en fase de confirmació i podrem continuar treballant.
Presentació de més d'una sol·licitud. ¿Vale? Si heu canviat de criteris, podem presentar una nova sol·licitud que anul·larà la presentada anteriorment. El que hem dit abans, l'última presentada sempre és la vàlida. Podeu omplir totes les que vulgueu, però sempre dins del termini de presentació establert. La nova sol·licitud es pot fer a partir d'una sol·licitud presentada o començar de nou. Val? O sigui, teniu crear nova sol·licitud o nova a partir d'una presentada. Val? Així teniu enllaços dels codis de lloc de treball per al cos de mestres, val? I secundària i altres cossos docents. Llocs de provisió voluntària. Aquests llocs són les vacants o resultes tant del cos de mestres com de secundària de caràcter itinerant, així com els centres de reeducació, centres d'educació especials, centres de formació de persones adultes, centres penitenciaris, centres de caràcter singular, escoles infantils de primer cicle, així com les classes d'àmbit i de cultura clàssica en secundària. ¿Vale? Llocs de provisió voluntària. Estos els hem de demanar nosaltres, ¿vale? Específicament. Els hem de consignar expressament per codi de centre, per a que ens siguin adjudicats. Per codi de localitat no estan ubicats, no seran adjudicats. Compte amb això, s'han de consignar expressament per codi de centre. Places que es poden sol·licitar. Les vacants de catàleg que no estiguen ocupades amb caràcter definitiu per professorat funcionari de carrera fins al 15 de l'1 del 26 com a mínim. I les places que queden lliures per resulta, és a dir, per canvi de destinació definitiva de professorat funcionari de carrera. Implica que hem de sol·licitar tots els llocs que estiguem interessats, interessades, dependent de si hi apareix una vacant al llistat o no. Ve a dir que tenim ara un llistat provisional. Poden haver places que no isquen en el llistat provisional, però que pensem que poden eixir. Hem de demanar aquest centre també. Val? Places professorat, cos de mestres. Podem optar als llocs de treball de les especialitats que tinguem reconegudes com a habilitacions i que ens apareixen a l'aplicació informàtica. Places de primer i segon de l'ESO, només per al funcionari de carrera que ja té destinació definitiva en aquests cursos. Places de PT i AL als departaments d'orientació d'instituts. Places d'orientació als CEIs. Places de formació de persones adultes, especialitat primària i telespecialitat de primària. La resta d'especialitats de formació de persones adultes només per al professorat funcionari de carrera que ocupa aquests tipus de places. Si teniu l'enllaç a les vacants. Places professorat d'altres cossos docents. L'enllaç a les vacants. Així poden optar als llocs del cos d'especialitat per la qual va aprovar l'oposició. Noves especialitats adquirides per oposició a partir del 94 i que tinga requisits per poder sol·licitar llocs. Cultura clàssica, visió lingüístic o àmbit científic. Places de formació de persones adultes. Consideracions per al professorat que concursa per dret preferent. Dret preferent a centre. Quan empleneu la sol·licitud de la columna de codi especialitat, s'obrirà un desplegable amb les especialitats. Dret preferent de centre. Està ja enregistrat a la sol·licitud telemàtica entregada en la primera fase i, per tant, si volem únicament el centre on tenim el dret preferent, no cal fer cap petició telemàtica de centre. Si, a banda del centre on tenim dret preferent, volem incloure altres peticions, hem d'afegir els centres i o les localitats que ens interessen. Dret preferent a localitat. A banda d'indicar-ho a la sol·licitud de novembre, cal fer peticions telemàtiques ara necessàriament. En aquestes peticions podem posar o bé només la localitat, si ens és indiferent a quin centre anar, o bé els centres de la localitat ordenats segons les nostres preferències. A la sol·licitud telemàtica de participació també vam indicar totes les nostres especialitats ordenades segons les nostres preferències. Si no consignarem alguna especialitat, l'administració les inclourà d'ofici. A continuació, podem afegir aquelles peticions voluntàries que hi vulguem fora del dret preferent. I dret preferent a localitat i zona. Cal sol·licitar per ordre de preferència tots els centres de la localitat de la qual demana el dret preferent i, opcionalment, de la resta de les localitats que desitge de la zona a la qual demana el dret preferent, indicant DPL, dret preferent, en el codi d'especialitat. Estos hauran d'anar agrupats per blocs homogenis de localitats, tots els centres de la localitat 1, tots els centres de la localitat 2, etc. En aquest cas, s'adjudicarà per l'ordre de preferència consignat. Si no consignarà la totalitat de centres de la localitat de la qual demana el dret preferent, l'administració els consignarà d'ofici a continuació dels consignats pel participant, segons l'ordre de publicació en l'annex corresponent de la convocatòria. Si no consignarà la totalitat de localitats de la zona, les que falten no seran consignades d'ofici.
Si a més d'exercir el dret preferent de localitat i zona desitja fer peticions voluntàries, llavors, i a continuació del dret preferent, sol·licite els centres i les localitats o les zones que preferisca per a les especialitats que desitge, consignant el codi de les especialitats. Compte amb això. Consideracions per al professorat en pràctiques cos de secundària. L'adjudicació es realitza segons el teu ordre en el procediment selectiu. Consulta quin és el teu ordre d'adjudicació en les opcions de secundària i altres cossos, a la llista de persones aspirants seleccionades de cada cos. En cas de no tindre destinació, si es dona el cas de no haver suficients places de la teva especialitat, quedareu en situació de destinació provisional per l'especialitat d'oposició. En aquest cas, podríeu, previsiblement, participar a les comissions de serveis o participar a les adjudicacions telemàtiques de juliol com a professorat provisional i durant el curs escolar 26-27 estaríeu com a funcionariat provisional en una destinació i tornaríeu a concursar de nou de forma forçosa i fins a obtindre destinació. La destinació definitiva que pugues obtindre d'aquest curs està condicionada a la superació de la fase de pràctiques i al seu nomenament com a funcionariat de carrera. En cas de no superar la fase de pràctiques, disposes d'un curs més per a realitzar-les i estaries convocat a les adjudicacions telemàtiques de juliol com a funcionariat en pràctiques al final del llistat de les persones opositores aprovades del nou curs escolar. Si obtens destinació definitiva, hauràs de romandre un mínim de 2 anys en la destinació que obtingues en aquest concurs per poder tornar a concursar. En el cas que et donen destinació definitiva, aquesta serà en efectes de l'1 de setembre del 26 i és irrenunciable. Si estàs interessada en incorporar-te a un centre diferent al qual se t'ha adjudicat la destinació definitiva al concurs de trasllats, hauràs de consultar la possibilitat de participar en les comissions de servei 25-26. Este va aconseguir que el professorat en pràctiques amb destinació definitiva pugui accedir a sol·licitar comissió de serveis. Igualment, vam aconseguir la comissió de serveis per interès particular, però l'actual conselleria ho ha canviat per interès professional. Encara que enguany concursos en 0 punts, pots aprofitar per a fer mèrits de cara al teu proper concurs de trasllats. Estos serien els següents plazos. Ara eixiran les publicacions de destinacions provisionals. Hi haurà un termini per a fer reclamacions i revisió, un termini per fer renúncies, sols participants voluntaris, després es publicaran les vacants definitives i hi ha la publicació de les destinacions definitives. I res, per a qualsevol consulta teniu els permanents dels vostres centres i els canals oficials habituals. Moltes gràcies. Un dubte molt recurrent ha sigut si hem de demanar només aquelles places que apareixen al llistat provisional de vacants. I evidentment no. Per què? Perquè a banda d'aquestes places n'hi haurà més al llistat definitiu i d'altra banda també hem de ser conscients de que estem en un procediment que se generen resultes. Això què vol dir? Que si una persona demana concursar a un altre centre i la donen, marxa i aquesta vacant que ell ocupava, evidentment no apareixerà a cap llistat, perquè és una plaça que s'ha generat en el procediment. Per tant, la recomanació que fem és demanar tot allò pel qual puguem tindre interès, qualsevol centre en el qual tinguem interès per anar-hi, perquè se pot generar alguna plaça per moviment de professorat dintre del procediment.